El nostre repte és que el 28 de maig l'alcaldessa Madrenas en pugui passar la vara de la ciutat de Girona. I que, per tant, la ciutat de Girona, que és el far de la independència, continua sent de Junts per Catalunya. Girona, defensarem sempre el president legítim de Catalunya. Perquè nosaltres hi hem estat i sempre serem.